perspectiva del propi país com a tal, és un benefici. Per què diem que és un benefici? Doncs pel tema indicadors, pel tema seguretat social, pel tema convenis, pel tema llei directament. O sigui, tot això hem de ser capaços, com a treballadors i treballadores, ja tenim una edat prou adulta com a país per poder decidir què volem i cap a on volem anar. Com podem decidir què volem? Doncs està clar que no ens deixen fer-ho i no ens deixaran fer-ho. Per tant, hem de fer un pas endavant. I en aquest pas endavant el que està clar és que tot allò que es decideixi ha de comptar amb un suport social importantíssim des de la nostra classe treballadora. Sense ella no avançarem. Per tant, l'alliberament social és indiscutiblement unit a l'alliberament nacional. I una seguretat social catalana, un marc català de relacions laborals, amb un país lliure, quin canvi suposaria a la nostra realitat? Bàsicament, un de molt concret, que serà decidir sobre allò que tenim nosaltres, allò que nosaltres ens guanyem amb els nostres salaris, des de tots els extractes de la societat o de les classes socials, poder fer amb això allò que realment ens ajudi a guanyar la justícia social.